Bé, ara comencem el bloc dedicat a la lectura d'obra de poetes del Camp de Tarragona. En aquest bloc hi participaran aquestes entitats. En primer lloc, els clubs de lectura de la biblioteca, l'Escola de Lletres, l'Associació de Professionals i Estudiosos en Llengua i Literatura Catalanes, APELC, i el Departament de Filologia Catalana de la Universitat Rovira i Virgili. També, per agilitzar la mecànica del vermut, us demanaria a cada lector, a cada lectora, que vosaltres mateixos diguéssiu el títol de la poesia i, si és el cas, també l'autor. Bé, començaran l'Esteve Masalles i el Josep Maria Gomis, si voleu pujar, sisplau, dels clubs de lectura d'aquí de la biblioteca, llegiran poemes de Josep Maria Arnabat i Gabriel Guasch. Per cert, aquest matí llegia un tuit de l'Òscar Palazón, que també és un escriptor i poeta d'aquí del Camp de Tarragona, que cridava l'atenció sobre el fet que hi ha uns quants poetes d'aquí nostres que tenen el cognom Guasch. Gabriel Guasch, Pol Guasch, em sembla que després llegireu poemes els de la pell, la mateixa Roser Guasch, en fi, una curiositat. Quan vulguis, Esteve. Perdó. L'home està sol entre l'eixam de tècnics. Estic desarmat. M'adono que no sé res de res. Tanta ciència, poble, submisèria, economia, productivitat, rendiment, teories. L'home màquina. I l'home home, em perdo. Estic desarmat. En el fons del fons hi ha una tremolor estranya que no sé què diu i, malgrat tot, entenc una mica, de la mateixa manera que entenc la meva sang, que tampoc no parla clar. Però endevino que diu, no estic conforme. Desarmat del tot, no em sento sol. Josep Maria Gomis. El teu mirall em voldria mirar. El meu em diu que sí a totes les respostes. Coneix massa del fons que oculta el cos, les meves preferències, les paraules que vull, la mirada que em plau i el silenci que guardo. I en el repòs, l'avidesa d'omplir-m'hi. Basat al meu viure, paral·lel al meu fer, tant que em dobla l'imatge. Potser el teu trobaria part de la veritat. Gabriel Guasch. Molt bé. Moltes gràcies a l'Esteve Masalles i al Josep Maria Gomis dels clubs de lectura de la biblioteca. Ara, sisplau, demanaria a les lectores de l'Escola de Lletres que vinguessin aquí a l'escenari. La Yolanda Gil, la Maria Dolors Torrents i la Maria Roig. Sí. Si em voleu posar aquí, sisplau. Sí, totes tres llegiran poemes dels següents autors: Adrià Targa, Gonzalo Hermo i Glòria Coll. També us demano, sisplau, que digueu, si teniu aquestes dades, el títol del poema i l'autor. Gràcies. Endavant. El poema és d'Adrià Targa, és un poema inèdit que es diu Porto Alegre. Maig i setembre, el fred és poderós, el maig. Comencen a caure les fulles. Els homes moren més. Les dones cauen amb ells per anys a la vora del foc. I el cel es torna rúfol. Ja s'acosta el més terrible de l'agost, on tot serà su mort. Recorda per nosaltres, maig és setembre. El món no té sentit. Les platges són darrere de les ones. Es callen els efectes. Però sempre torna el setembre càlid, la promesa. Molt bé. Gràcies. Ara la Maria Dolors Torrents. Jo llegiré un poema de Gonzalo Hermo. Es diu Soc aquí, davant es troba la resta del món. Soc aquí, davant es troba la resta del món. El vent del nord cus el teu verb a aquesta casa. Instal·la la nostra por dintre l'arrel. Li posa nom a allò que hem cregut estimar durant molt temps. Pensa en l'instant que vam saber que aquest mur caurà, que la porta deixa passar els gossos, que mengin a taula,
perquè la terra faci olor de festa o barricada, finalment. Perquè faci olor d'alguna cosa que es fa i es desfà i es recompon sense aturar-se. No detinguis la mirada en la bellesa de l'incendi. Obre una esquerda, trenca el cercle, escapa. I ara llegirà la Yolanda Gil. Escindida, de Gloria Col Domingo. Escindida, entre so i silenci, entre son i vetlla, entre el jo que somnia i el jo somniat, entre ser música i cantar. Visc, em visc. Les aus migratòries em travessen. L'hivern, un cel opac. Em sosté en peu, no pels peus, per la ment. Encamina el cos. L'espai entre esferes, instal·lar-m'hi. En els sentits, comprendre. En la ment, viure. No renunciar-hi. Gota a gota, fer forat. Molt bé. Doncs moltes gràcies a les lectores de l'Escola de Lletres. Ara demano, sisplau, que vinguin a l'escenari els lectors, el lector i les lectores de la Pell, sisplau, que són concretament el Jesús Figueres, la Maria Remei Barberà i l'Anna, no? Ah, d'acord, d'acord, molt bé. Ens llegireu poesies del Pol Guasch, d'acord, quan vulgueu. Bé, tots els poemes que llegirem, com ha dit el Xavier, són del jove poeta Pol Guasch, del llibre Tanta gana, que va guanyar el tercer premi Francesc Garriga. El primer poema s'anomena Res en un vers no pot fallir i és una mena de diàleg. Jo tinc... El què? La fam. El què? El mot silent bramant. Per què? Temor tan forta és llamp. Què en treus? No ho sé. Jo dic, l'amor és runa, un riu fulgent endins la carn. Fa mal? Alimenta la fúria dels cavalls, un brou lent, amant. L'últim estrat? L'últim de tants, és cert. I què en queda al final? La por sinistra que tenalla, bufó d'estómac, animal. Vam posar el micro al mig, no? Sí. Millor. Estem guanyant. Fem això. Ui, perdó, perdó. Perdo els papers. Molt bé. Gràcies. No, jo. El següent poema es diu La constatació. Fa temps que reculls tots els pecats en un cest de vímet que es forada i s'escola l'aigua cap als peus i els rega amb, com el cor esbatanat i vols fer dels teus mots un grumoll primigeni que ho permeti explicar tot. El tercer poema es diu... El tercer poema es diu Cinètica 1. Vull ser l'impacte solidíssim de la col·lisió, l'asfalt cremant, l'abisme en una ratlla, una flor que no es penseix perquè és de plàstic, la corda amb què va penjar-se el meu. Vull ser el mur en què rebenten els ocells quan ja són vells, el pulmó calcinat o bé l'olor de la lascívia en un prostíbul dels afores. Vull ser l'experiment que tortura tantes rates, el parquet d'una borsa en dijous negre, el teu sexe rutilant, el confeti xafat d'una festa que no acaba, el cim del pit, el teu mugró, o bé el plor sobre tanta llet vessada.
No, no. Continua el mateix poema. Vull ser la sang que degota si és que et talles la... Vull ser un ral·li, la distància que separa els nostres membres. La cendra del meu cos si m'incineren. O bé la fam que em desperta quan és fosc de matinada. Vull ser la ràbia d'un gos de protectora. Una sala que és de cures pal·liatives. Nagasaki i tots els càncers. Barcelona i la matança. I el silenci quan acaba. El silenci quan acaba. El silenci quan acaba. El silenci quan acaba. Si és que acaba, tanta gana. Molt bé. Doncs moltes gràcies al Jesús i la Maria Remei. I ara, per tancar aquest bloc, llegiran membres del Departament de Filologia Catalana de la Rovira i Virgili, sisplau, si podeu venir, la Cristina Bartra, la Clàudia Martín i el Pere Navarro. Sí, poseu-vos aquí, sisplau. Sí, que ens llegiran poesies d'Antoni Rovira i Virgili, Isabel Ortega i Olga Xirinacs. Sí, vol començar la Cristina, per exemple? Molt bé, perdoneu. El poema que us llegiré es titula Per si de cas, és d'Isabel Ortega i pertany al llibre Runa plena. Convé tenir una segona ànima, perquè no se sap mai. Una segona ànima, més informal, moblada amb senzillesa, somnis de material barat, records reciclats, virtuts difuses, retrets de plexiglàs coberts de fundes, amors de qui sap quan, potser un pèl caducats. Per comprar-ne de saldo, busca'm pels mercadillos, on em veuràs d'usades, però en molt bon estat. Ningú no t'aconsella, i hauràs de remenar. Em van dir que s'hi troba alguna ànima robada, alguna de perduda o fins i tot alguna en pena. Si em vols portar de marca, a la Soul Trade Exhibition n'hi ha d'última generació, indolores, menudetes, amb múltiples funcions i de poca durada. Els venedors consultants podran assessorar-te. Té un disseny exquisit, l'ànima de la moda, però el preu que s'hi paga és desproporcionat. Si algú et regala una ànima, accepta-la de grat. Potser la desaràs al racó del calaix on guardes les espelmes, les piles i les bosses, però en cas d'emergència sempre hi podràs recórrer. Perquè convé tenir una ànima de recanvi, per si s'acaba, l'ànima, per si et cau als peus, l'ànima, per si hi ha crisi d'ànimes, per si el món no t'hi cap a l'ànima. I si no pots amb l'ànima, ven-la al millor... Perdó. I si no pots amb l'ànima, ven-la al millor impostor, que d'aquests mai no em falten. I no et sentis estranya, que el món n'és ple de gent desanimada. Molt bé, moltes gràcies. Ara, sisplau, la Clàudia. Sí, Clàudia Martín. El poema que us llegiré es titula Preneu les roses i és d'Olga Xirinacs. Mireu, és tan sols un moment. Contempleu com entra la primavera de sang verda. Preparo el meu quadern per escriure una estona sobre aquest fenomen que arriba en silenci. Potser un vent lleu, potser un mestral mourà les fulles de les mèlies, de les moreres i dels avellaners. Portarà el perfum dels jacints a les places, sobre les tombes recents, sobre les oblidades. I recordarà vius i morts que en aquest mes de març hi ha un dia que en diuen dels poetes, de la poesia. Tolstoi va escriure Resurrecció, la contundent entrada a la força del viure i a l'ambició dels homes. Tot en una sola pàgina, la primera. Oh sí, llegiu-la! Perquè si alguna cosa cal que digui el poeta és que la vida torna i es fa lloc i que els homes lluiten contra tota natura. Contempleu, també, la primavera d'Odilon Redon al Museu Puigkin. La dona rosa i nua sota l'arbre immens i no cal dir res més en aquest dia 21 de març. L'he escrit ja fa molts anys aquesta primavera, mentre els llorers creixien i oferien corones victorioses. Preneu les roses abans no s'esfullin. Fulles i fulls de llibre s'abandonen a la fràgil esperança del poeta. Moltes gràcies. I tancarà la participació del Departament de Filologia Catalana el professor Pere Navarro. Quan vulguis. Jo llegiré un poema de l'Antoni Rovira i Virgili, Paisatge de Tarragona, dins del llibre de les imatges, escrit els primers dies del mes de desembre de l'any 1945 en el seu exili a París. Altura vora del mar, mig nua i assolellada.
pels graons dels teus vessants, els bocins, d'hort i la casa. Et tanquen els marges vells, et guarden les atzavares, com espases de guerrers, girades de punta en l'aire. Tens d'ocer de blau marí, el blau cel et fa de volta, les mates de romaní blavegen entre les roques. Floreix el farigolar amb menudes flors rosades, la garriga els dies clars és tèbia i perfumada. Entre els garrofers i els pins s'alcen amples les figueres, els olivers d'argent viu prop del vinyar s'arrengleren. Un llangardaix virulat sota els esbarzers s'escorre, una puputa ha passat, ara passa un vol d'aloses. De la platja ve l'olor, penetrant d'algues marines, l'aire té la salabró que del mar porta la brisa. Corren trens pel terraplè, cotxes per la carretera, al fons per taló blavenc, les muntanyes amb pedreres. La ciutat dalt del turó senyoreja la contrada, miralleix en uns balcons en el llenç de la muralla. El millor temps ha arribat, dolç matí de primavera, per damunt dels camps llaurats ja dansen les oranetes. Veles blanques, arbres verds, terra eixuta, pedres i ones, la gran claror transparent, paisatge de Tarragona. Garriga dels meus sojorns, casa que ets una miranda, no sentiu ja la remor de la gent que ve de França? Aviveu tots els colors, concentreu totes les flaires, vestiu-vos de sol i amor el dia de la tornada. Tornaré pel camí antic, arran de la costa esquerpa. Retrobaré els vells amics que fa molts anys que no em veuen. Obriré de bat a bat els finestrals de la casa perquè hi entri l'ideal com hi entra la marinada. Un dolor dominaré, dolor de la meva vida. Ja no hi haurà la muller que m'hi feia companyia. I si trobo encara el pal que aguantava la bandera, arboraré els quatre flams, que serà dia de festa. Molt bé, doncs moltes gràcies. Ara demano, sisplau, a la senyora Neus Esmel que pugi aquí a l'escenari, que un any més la senyora... Sí, em podeu ajudar? Sí. Necessitarà això? No. Poesia pròpia, que en aquest cas es titula El riu Gaià, i ara ella mateixa... Bueno, bon dia a tots. Jo ara, mira, aquesta poesia la vaig escriure ja fa 3 o 4 anys, El riu Gaià, i l'any passat, lluitant molt els que defensaven el riu perquè tornés a baixar aigua, l'any passat van deixar baixar aigua, però quan ho vaig escriure estava sec, sequíssim. Bueno, doncs per tots vostès el riu Gaià. Jo dic, a prop de Santa Coloma neix el nostre riu Gaià, de les entranyes profundes que la terra fa brollar. Era el seu recorregut, molt tranquil i assossegat, tota la llera del riu, de la Brufaganya al mar, amb la calor de l'estiu, aquell aire era sagrada per poder apagar la set, era de tots respectada. Ell baixava dolçilment, amb una aigua neta i pura, com un mirall transparent, donant vida a la natura. Quin goig feia contemplar els tamarius i baladres amb el contrast d'altres arbres i el verd fosc del canyà, amb ocells voletejant, primavera vora el riu, recollint tiges de palla per poder-hi fer-se el niu. Hi havia peixos i anguiles, els seus gorgs i riu avall, l'aigua on era planera talment semblava un mirall. A l'hivern s'arrasseraven entremig del canyissar algunes aus que migraven per poder-s'hi resguardar. Entre Ardenya i Altafulla era zona de repòs de la llarga travessia després de fer un gran esforç. El riu,
el riu de tota la vida, ara està empresonat. Van posar-li una barrera per no deixar-lo passar. Ara l'aigua està enxubada, presonera del pantà. A l'estiu baixa pudenta quan en deixen per regar. I a poc la natura, per no saber-la estimar, l'aire i l'aigua contaminen i tots ho pagarem cart. Rossinyols i caderneres, pocs en sentirem cantar. Molts moren emmetzinats quan van a cercar menjar. I l'aigua tan estimada, ara no deixen passar ni per Ardenya i la Riera de la presa del Catllà. Dòcilment ell recorria el nostre riu enyorat, saltironant per les pedres de la Brufaganya al mar. Ja està. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies a la senyora Neus Esmel.